I abans que Rafa Nadal torni a l'activitat, el Figemedia Manacor haurà disputat per primera vegada la Copa d'Espanya de Futbol Sala. Una aventura que començarà aquest dijous i que podria acabar, si tot va bé, diumenge amb el primer títol per un club balear. I com que la Copa d'Espanya es podrà veure arreu de 60 països de tot el món, i també a Televisió de Mallorca, el Figemedia es vestirà de gala amb aquesta equipació que està presentada avui a hora baixa en el Palma Arena. Els jugadors lluinant els colors de la nostra comunitat durant tota la Copa que enguany es disputa el pavelló Pedro Delgado de Segovia. L'expedició viatjarà demà de matí a Terres Castellanes i quedaran concentrats fins al proper diumenge, passi el que passi en el partit de quart de final contra el Barça. Pues empieza un campeonato de España, la primera vez que vamos a participar, y bueno, y vamos a intentar pues dejar lo más arriba posible lo que es el nombre que llevamos en la camiseta, la ciudad que llevamos detrás. Els mitjans sempre no havíem estat mai maltractats, al revés. Per exemple, Televisió de Mallorca és una entitat que sempre ens ha recolzat des que nosaltres ja no érem res.